amb les lletres d'Ovidi en pla, és a dir, en català. I no us ja entès que vos haguets aquelles desplenades, és a dir, les heu sentit que les heu traduït, pregant-vos que aquelles, vista la present carta, nos tramatats, si no us desitjat servir a complaure, altra lletra nostra no esperada. Feu el favor d'enviar-nos de seguida aquesta traducció. El mateix dia la reina va escriure a l'arquebisbe de Saragossa demanant-li, sisplau, que obligués Guillem Nicolau a lliurar-li el manuscrit de la traducció i que si no volia que li arrenqués de les mans. Tenim una carta d'un mes després, primera del febrer, aquesta és a principis de març. Diu, rector, vostra lletra ben rebuda, que Nicolau havia respost, en la qual nos feu saber que vos sou més en glossar un translat de les lletres d'Ovidi en pla. És a dir, ens informeu que us heu posat a glossar, és a dir, a comentar aquesta traducció de les lletres d'Ovidi en català, el qual us deveig trametre o aportar. Torno a insistir que vol el text. Diu, perquè us pregam que assíduament continuant amb diligència la vita glossa, per tant, que continuï treballant sense aturador, nos vollats trametre o portar el dit translat amb la glossa. En algun moment posterior a aquestes cartes, la petició va ser satisfeta i de seguida les heroiques en català, encerts amb la glossa, van circular per la Casa Reial i es van integrar en el catàleg de lectures femenines imaginats a l'Ossoni. 3 quarts de segle més tard, conservaven encara tota la seva vigència i eren damunt la taula de Joanot Martorell, que n'anava prenent fragments modèlics per donar veu als personatges, sobretot femenins, del seu tirant urbà. Em venen al cap, per exemple, la reina nord-africana Maragdina, que lamenta la pèrdua del pare i el promès amb un fragment de l'epístola d'Ariadna abandonada, que després sentireu llegida per la Raquel Parera. O Tirant, queixant-se d'un ambaixador turc com Leandre es queixa del vent de tramuntana. O fins i tot la manera com Martorell construeix els primers passos de l'amor entre Tirant i Carmesina a partir de l'intercanvi epistolar de Paris i Helena, que recordats abans de l'Olor. De fet, que avui siguem aquí presentant aquesta edició és culpa del Tirant i culpa de l'Obedia. En una nota amagada en el seu article sobre Ovidi, al qual acaba de fer referència, va proposar de relacionar l'enamorament de Tirant amb la turbació de Paris davant de la primera visió dels pits d'Helena a l'epístola 16. Només calia anar a comprovar en el manuscrit de la traducció catalana inèdita, per gentilesa de la Lola, que em va deixar un microfilm, llavors tot just començava, les reproduccions digitals eren una raresa, i anaven amb microfilms i feien còpies positivades, en paper, etc. Doncs bé, la identitat literal en un i altre lloc d'uns pits que la frase és exacta a tots els textos de la traducció de les heroiques del Tirant, donaren entrada als ulls de Tirant o de Paris, confirmava la intuïció. I així, tibant aquest fil, vaig recórrer amunt i avall al manuscrit i em vaig anar identificant fragments i frases del Tirant. I l'interès pel Tirant va dur ben naturalment a l'interès per la traducció. Com és aquesta traducció? L'únic manuscrit complet que la conserva, actualment a la Biblioteca Nacional de París, presenta traduïdes les epístoles de la 1 a la 14 i de la 16 a la 21. I manquen la 15, la de Safo, que ja ha dit la Lola, que és problemàtica, i alguns fragments de 2 altres, com en tots els manuscrits llatins medievals. No és que Nicolau es deixés res, sinó que la tradició medieval tenia aquests forats. Cada carta, en prosa, hi és precedida per una breu introducció informativa que explica els elements essencials del mite que emmarca la història de cada heroïna. Si, per exemple, Penèlope escriu Ulisses, bé cal que el lector sàpiga la causa i la durada de l'absència de l'heroi i, per tant, la motivació de l'epístola. Al manuscrit, però, no hi ha les glosses, és a dir, els comentaris esmentats a la carta de la reina. Només n'hi ha indicis, però aquestes glosses no hi són. Per trobar-les hem d'anar a Castella. La versió catalana de Nicolau hi va ser traduïda al castellà al segle XV, com va passar amb altres traduccions de clàssics que van entrar a Castella per via catalana. L'únic manuscrit conservat d'aquesta versió castellana sí que transmet les glosses traduïdes del català,
omplint de lletra petita i atapeïda els marges de totes les pàgines. N'hi ha més de 1.300. Gràcies a la traducció castellana, doncs, podem reconstruir de manera fiable com era originalment aquesta traducció glossada. El llibre parla de l'esforç pioner de Nicolau, i ho és en més d'un sentit. Per començar, perquè és la primera traducció catalana d'un text poètic clàssic, ric, a més, en referències mitològiques. No tenia precedents ni models. Que sapiguem, Guillem Nicolau només havia traduït llibres contemporanis d'història de Sicília o de la Corona d'Aragó. Ara, en canvi, s'acarava a un text poètic llatí clàssic amb totes les dificultats pròpies de la versificació, del llenguatge poètic de l'elegia llatina i de la distància històrica amb la Roma d'August. No n'hi havia prou de traduir-lo al català. Nicolau en va voler falcar el sentit per als lectors amb les introduccions a cada carta i amb aquest miler llarg de breus glosses marginals que, seleccionades i traduïdes amb infinita paciència, servien per aclarir o completar el que diu el text i per identificar els personatges mítics que hi surten esmentats. Qui fulleja el llibre podrà advertir que hi ha recollit totes les dades conegudes de Guillem Nicolau per dibuixar-ne el perfil cultural i professional. De manera excepcional, tenim també indicis del seu perfil humà, que l'emparenta de manera plausible amb els clergues del Cambrer de Boccaccio. Ara bé, l'objectiu prioritari del llibre i la seva justificació no és pas la biografia del traductor, sinó l'estudi filològic del text que fa de base a l'edició. I combinaven, gosaria dir que hi obligaven, la qualitat de la traducció, la riquesa cultural de les glosses que la completen i la importància del conjunt en la història de la recepció de la literatura clàssica a la Catalunya medieval. Com altres obres d'Ovidi, des del segle XII les heroiques formaven part del cànon d'obres antigues que es llegien a l'escola per ensenyar gramàtica llatina. De les lliçons dels mestres de gramàtica en tenim un reflex en molts manuscrits llatins. A més del text d'Ovidi, incorporen introduccions informatives i espessos eixams de glosses que no omplen les interlínies i els marges per guiar la lectura. Nicolau tenia al davant un manuscrit d'aquesta mena. Va traduir-ne les introduccions, que de fet eren obra d'un tal Guillem, mestre de gramàtica a Orleans a final del segle XII. Va traduir-ne un munt de glosses i es va fixar també en altres glosses breus que als marges o entre les línies, entre els versos d'Ovidi, el van ajudar a traduir. Per això, a l'edició, no hi ha només el text de la traducció i les glosses que l'acompanyen, que he transcrit del manuscrit castellà. Hi ha també moltes notes crítiques que deixen constància de les fonts de Nicolau i aspiren a reconstruir i a imaginar la manera com Nicolau traduïa. El resultat del seu treball en text i glosses és una traducció paradoxal. És alhora molt literal, perquè va seguint fidelment el text d'Ovidi, però també totes les glosses que anava trobant per explicar-ne, i en conseqüència molt interpretativa, per tal de complir sense destords la funció que havia d'assignat. Servir un públic laic, cortesà, ignorant o poc coneixedor del llatí, en una prosa no exempta de llatinisme, però prou entenedora i flexible, com heu pogut comprovar abans, amb l'epístola de Penèlope. L'adequació a l'horitzó del públic es pot apreciar molt bé en certes intervencions del traductor. L'exemple més diàfan són els llocs on Nicolau va voler completar les seves glosses amb citacions del trobador més apreciat durant tot el segle XIV a la Casa Reial. Cerverí de Girona, que havia viscut 100 anys enrere, als temps de Jaume I i de Pere el Gran, era un poeta cortès, però també autor d'un llibre de proverbis morals en vers. Nicolau en cita tant cançons d'amor com proverbis en algunes glosses, i ho fa amb una intel·ligència remarcable que pressuposa una memòria poètica ben singular, que li permetia associar de vegades versos d'Ovidi o versos o proverbis llatins citats en les glosses dels manuscrits llatins amb la seva memòria poètica i substituir el que trobava l'original per un vers de Cerverí. També és un exemple aquesta maledicció que Nicolau afegeix de collita pròpia al final de la lletra d'Ariadna. I tu, cruel, diu a Teseu, moriràs mal mort per la tua gran desconeixença. Desconeixença és sinònim d'ingratitud, però el terme s'havia anat especialitzant en el vocabulari de la poesia cortesa
per designar la manca de correspondència amorosa. A la carta de Medea, Nicolau tradueix sempre per desconeixent l'adjectiu llatí ingratus que Ovidi aplica a Jàson. I per tant, anys a venir, cap lector no es podia sorprendre quan llegia entusiasmat, evocant Medea, el vers on és Jason i sa desconeixença, precedint uns altres versos on se citen Ariadna traïda per Teseu i Dido traïda per Enees. Les heroïnes d'Ovidi ja formaven part de l'horitzó dels lectors. Acabo amb una reflexió. El redescobriment modern de la traducció de les heroides arrenca el 1975 amb la publicació d'un breu fragment manuscrit conservat ara a la Biblioteca de Catalunya. Després van venir els documents de Rubió Lluc, un treball de Pere Boïgues, l'humanisme català de Martí de Riquer i un llarg silenci només trencat escadocerament fins a l'article de Lola Badia de 1986. L'edició que presentem avui culmina un projecte personal de vora 15 anys, però sobretot posant-la a disposició dels lectors actuals. Reivindica tant l'ambició i la qualitat de la traducció de Nicolau com les eines i els objectius de la filologia. És clar que ara, quan la majoria de llibres que ens envolten són traduccions i les aplicacions del mòbil ens proporcionen traduccions instantànies per qualsevol situació, ens podem preguntar per què hem d'editar i estudiar les traduccions medievals. Si al capdavall ja tenim en català les heroides com la resta de clàssics grecollatins de la Fundació Bernardella, o podem llegir còmodament Dante, Petrarca i Boccaccio en excel·lents versions modernes. Hi ha unes quantes respostes possibles. Una des de la història cultural. A l'edat mitjana, les traduccions van ser un instrument potentíssim de canvi i progrés cultural i de renovació dels models literaris. I encara més en una cultura amb una rígida frontera que separava el llatí de les llengües anomenades vulgars. Una altra resposta des de la història de la traducció pot veure en el text un testimoni valuós de concepcions i tècniques de traducció en un moment històric donat. Una tercera resposta, encara, pot al·legar la continuïtat d'una tradició historiogràfica i filològica catalana que ha posat les traduccions antigues al centre de l'interès erudit i divulgatiu pel seu caràcter de monuments literaris i lingüístics amb valor modèlic. Convé recordar, per exemple, els savis vuitcentistes de la revista La Renaixença que volien editar, o que van editar fragmentàriament, les metamorfosis d'Ovidi traduïdes per Francesc Alegre, en el 1494. Podem recordar també les edicions de traduccions a càrrec de Mariana Aguiló o de Ramon Miquel i Planes i, sobretot, el paper de les traduccions en la col·lecció que acull aquest llibre, des de les de Sèneca i Petrarca fetes per Antoni Canals en edició de Martí de Riquer l'any 1935, fins a les de Boccaccio, Dante, el Sèneca tràgic o el Sèneca moral que han vingut després. La comèdia de Dante, traduïda per Andreu Febrer el 1429, editada als nostres clàssics, és un monument literari de primera magnitud, ho sap molt bé, Miquel Parera. La versió anònima del Decameró, acabada aquell mateix 1429, també, però des que va veure la llum a mans de Jaume Massó Torrents el 1910, no s'ha tornat a editar. Els nostres clàssics va començar a editar-la el 1926, prologada per Carles Riba, però només en van sortir 2 volums. En aquest pròleg, Riba relaciona la lliçó de llengua i d'estil del Decameró català medieval amb l'esforç modern d'afaiçonar una llengua culta gràcies a les traduccions dels clàssics antics. Val a dir, gràcies a l'empresa que estava duent a terme, la Fundació Bernardella. L'any següent, el 27, com ha recordat abans l'Òloga, la Fundació Bernardella va publicar les heroides d'Ovidi en traducció de Gabriel Atrapat i Anna Maria de Saavedra. La desitjada funció modèlica que havien d'exercir aquestes heroides modernes l'havien exercida ara fa més de 6 segles les de Guillem Nicolau. Van obrir la porta a la renovació d'un horitzó cultural que estava fet de cançons, noves rimades i llibres de Lancelot, Tristany i Rigartús. Van trobar lectors tot al llarg del segle XV, van donar veu a les figures del tirant i, de ben segur, van inspirar més una carta d'amor literari. Gràcies.